Avui som aquí per saber de les vulneracions dels drets fonamentals, de la violència i del racisme que pateixen amb total impunitat les persones empresonades als centres d'internament d'estrangers per part de les autoritats, de la policia i que en els darrers anys han acabat amb la mort de diversos interns. La darrera, la del ciutadà algerià Boudherbala Mohamed, el passat 29 de desembre a l'improvisat CIE d'Archidona, una presó que encara no havia estat inaugurada i que no disposava d'aigua corrent. Recordem que els CIE són espais on s'empresonen persones que no han ocasionat cap prejudici, delicte o crim contra ningú, sinó que simplement tenen una falta administrativa per no tindre la documentació en regla. Aquestes persones també pateixen el que es coneix com les deportacions express, que són unes repatriacions que tenen lloc en menys de 72 hores sense la presència d'un jutge i que fan gairebé impossible una defensa jurídica en condicions del migrant per part dels advocats. D'ambdós realitats ens en parlarà la Mercè Duch, que és activista i membre de la campanya Tanquem els CIEs. Aquesta campanya va néixer el gener del 2012 arrel de la mort d'Idrissa Diallo, un noi de 21 anys de Guinea Conakry que estava pres al CIE de Barcelona. Aquella mort, injusta, absurda, va fer decidir a un grup d'activistes iniciar una campanya pel tancament dels CIE i la fi de les deportacions, entenent que formen part d'una política migratòria profundament racista i violenta. La campanya Tanquem els CIEs forma part de la campanya estatal pel tancament dels CIEs i la fi de les deportacions. I els seus activistes, tots són persones voluntàries, treballen en xarxa també amb d'altres col·lectius que lluiten contra el racisme, el colonialisme i el patriarcat. La xerrada d'avui ha estat organitzada per la plataforma No en el nostre nom, que aplega diferents col·lectius, entitats i persones a títol individual de Lleida en defensa dels drets de les persones migrades i refugiades i en contra de les polítiques migratòries i de fronteres. Us deixo amb la Mercè, que us farà explicacions. Ella ha plantejat la xerrada amb algun vídeo, amb algunes explicacions, però m'ha donat permís perquè us diga que podeu interrompre quan vulgueu, preguntar, perquè el que interessa és que establim una mica de diàleg. D'acord? Gràcies, Mercè. Doncs, gràcies. I moltes gràcies per convidar-me a venir. Abans de començar, parlant abans amb la Leo i parlant amb la periodista amb qui he parlat ara per telèfon, el que li deia era que, clar, Tanquem el CIE és un col·lectiu que treballa bàsicament a Barcelona i fem algunes xerrades sempre que podem, quan ens les demanen a prop, però potser era una assignatura pendent que teníem de fer més xarxa amb altres col·lectius còmplices, com podeu ser vosaltres, d'arreu de Catalunya. No sé què cal dir perquè la Leo m'ha fet un resum molt bo. Me'l vas passar tu, eh? Bé, d'acord. A veure, hi ha molts temes dels que parlar pel que fa a CIEs, pel que fa a les deportacions. Podríem fer una cosa molt d'anar-vos explicant què és un CIE, com funciona, etc. Jo m'havia plantejat, com hem fet amb altres xerrades, que potser una manera de començar a parlar de tots aquests aspectes de la política migratòria, que com ella molt bé ha dit és profundament racista, una bona manera seria veure el vídeo express, que no sé si el podem veure. El podem veure? Sí, sí. Sí? Sí. Heu provat si se sentirà? No se sent massa bé. No se sent gaire bé. Jo diria que encara que no se senti gaire, encara que no se senti gaire bé, crec que val la pena perquè és una escenificació de com és una deportació express. I us asseguro que encara que sembli molt exagerat, com es donen és un exemple boníssim.
Mamadou de Jambelé? No está. ¿Quién es? Policía. Tenemos que hablar con él sobre un asunto de su interés. ¿Soy su mujer? Él no está, pero volverá dentro de un rato. Ah, pues dígale que se pase por la comisaría cuando llegue, ¿de acuerdo? ¿Ha pasado algo? No, nada de que preocuparse, mujer, tranquila. Es algo que tiene que ver con sus papeles. Usted dígale que se pase en cuanto pueda. Sí, claro, se lo diré. Seguro que volverá enseguida. Pues eso, que se pase por comisaría. Venga, gracias, ¿eh? ¿La policía? ¿Y quieren que vaya a comisaría? Sí, sí, eran muy amables. ¿Sí? Sí, han dicho que era por los papeles. Seguro que ahora que vuelves a tener trabajo, te los volverán a dar. No lo sé. Bueno, ¿qué hay para comer? ¿Ya iré esta tarde? ¿Cómo que esta tarde? Si los chicos no vuelven del colegio hasta dentro de una hora. Así que te da tiempo a ir. ¿Ahora? Sí. Vale. Sal, ¿te dejo esto aquí? Sí. Hasta luego. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? ¿Todo bien? Sí, sí. Hasta luego. Hola, buenos días. ¿Qué? Soy Mamadou Jambelé. Unos compañeros suyos han venido a mi casa y le han dicho a mi mujer que viniera a la comisaría, que era para comentarme algo sobre mis papeles. ¿Cómo ha dicho que se llama? Mamadou Jambelé. D-J-A-M-B-E-L-E. ¿De dónde es usted? De Senegal. Ah, ya. Un momento, por favor. Gracias. ¿Señor Jambelé? Sí, soy yo. Me han dicho que querían verme. Sí, sí, que... sí. Hemos ido nosotros. Acompáñanos, por favor. Por aquí. ¿Cómo es? ¿Jambelé? Jambelé, ¿no? ¿O Jambelé? Jambelé. Jambelé. ¿Cómo es? ¿Cómo se dice? Tú, te estoy hablando. A ver, mira, sí, pues cómo te llames. Dame el móvil, anda. El móvil. Ah, y la... lo que llevas en la cabeza, anda, trae. Jambelé. Jambelé. Y la... aquí la perra gorda. ¿A qué esperas? Venga. Jambelé. Tú eres el poli políglota, ¿no? Mamá, ¿y qué quería la policía? Nada, algo de los papeles. Pronto volverá. Bueno, pues vamos a comer ya, ¿no? Vale. ¿Ya te fan ni afite? Ya rifan. Vale. ¿Ya rifan ni afite? Bal me de. Dak ni obo gafu ni jogi. Ur man no ko. Wah man nga def. Man def ma dara. Woy na nga xamne. Ñi fi nek ñom ñop bokku fu mu joggé kon ñi ñop ay sénégalais lañu waaw la la lay sénégalais yi sénégalais yi defu leen dara xana li ñu am kay mo tax man de ñu mo wo mo wuju ci kon ñu nak neñ la te man de dañu ma jappa ci metro bi wax na ak avocat man de liñ ma jëgë def moy nangu sama téléphone kon ñooñu nangu sa boss way man fokk na né am nañu droit wote téléphone sa lolu ci ka ko may nga def ko ah dina wo sama kër ci soppé yalla lepp dina wax ndax ni njumte la ligé ma bax moy nga waléñ né wutal un avocat mané man aw man defuma dara lu bon li nga amul kayit lolou rek doñ na len man fuk ak ñaari at la fi am fi ci Espagne ma ngi fek sama njabot sama dom bu jigen sax mu ngi jang ci université
man sax amon na kay waye dañ ko nangu ndax lima mu won liggey waye sante yalla dañu ma wo yes ci benen liggey bu bes legui dañ ma delo sama kay amna rendez-vous sax ci wèr bi ñoo esta mañana a la comisaría porque unos policías le han pedido que fuera. ¿Cómo no va a estar en la comisaría? Ha ido directamente allí. Ayúdenme, por favor, estoy muy preocupada. Llevo llamándole toda la tarde, pero el teléfono no contesta. ¿Dónde dice? ¿Moratalaz? ¿Puede darme el teléfono? Sí, gracias. Ahora llamo. A papá, lo han detenido y no te lo quieren decir. ¿Cómo lo van a detener si no ha hecho nada? Nunca sabrás lo que es esto, mamá. Ya verás que está en Moratalaz. Nada, es que lo hemos intentado en todas las comisarías, pero no hay manera. Pero algo podremos hacer, ¿no? Hombre, esperar a que llame, porque desde luego él tiene derecho a hacer una llamada, ¿no? Eso en todo caso. Lo que pasa es que, mira, yo estoy pensando que lo que vamos a hacer es que yo me voy a acercar ahora a la comisaría, ¿vale? A ver si consigo averiguar alguna cosa. Entonces, yo ahora me voy a la comisaría y si tú averiguas lo que sea, me llamas inmediatamente, ¿vale? Y me cuentas. Claro, muchas gracias por todo, Lorena. Hasta luego. Sí, sí, me han detenido. No, no lo sé. No me lo dicen. ¿Que no has hecho nada? Claro que no he hecho nada. Debe ser un error. Avisa al abogado. Seguro que ella lo aclarará todo. Debe estar en la comisaría. He ido para allí. Ah, bien. Ahora se lo comento a los policías. Debe haber llegado. Sí, debe estar arriba. Te quiero. Sí, amor. Y yo a ti también. Mi mujer me ha dicho que una amiga abogada ha venido a la comisaría, podrían avisarla. ¡Es imposible! No tengo tiempo material para recurrirlo. Ustedes deberían haberme avisado antes. Mira. Hola, buenas. Vengo buscando a Mamadou Djambélé. Mamadou Djambélé, DJAMBELE. Mamadou Djambélé. Lorena, tarde. Siempre nos avisan demasiado tarde. Venga, arriba todo el mundo, vamos. De pie. Venga. Ahora está. Bueno. Abre la boca. ¿Dónde me llevan? Tienen que esperar. Mi mujer ha llamado a una abogada. Debe estar arriba. Esto no me puede estar pasando. Por favor, ayúdame. Fala tolo kasika ko bana yesa faye halluma ye ne dun sena ne dun torola dunuya kono jia bana bari saya ye du su kasi fojon ye savali Ah, na, yeah, na, yeah.
itzen zuen emania Niel ele mankanu Itzolo malunieko mola lefe Unkan komankan gera foio ye Ile maieko dian ekuere man Itzale minkan eto dibiru Duzuki azimina na fin juru Ie minken edu nielateru Alada horun behi zarala Ben alai tokunitai Fokan zantena zeka inaiko Nale gafo Chamona zidun kwele man Tolu ye yelela Tolu ye kasira lungo Itara domine maso Itara ninfandu fanaye Iye kumukamifu Alisambe Miri doan la zini Neko ni bengali Fokan san tenina iku Itale minkane to dibiru Ile maieko dia yekwe man Itale minkane to dibiru Tuzika zini nana fin juru Ie minken edo erdate Aladoru nehi zarala Ben alai dukunitai Fokan zantena zega inaiko Oma zaya Zaya Sembla una ficció, però no és una ficció. Són així. Les deportacions express són així. En moltes ocasions són exactament com aquí es representa. Per què les deportacions express? Normalment les deportacions express van lligada al que en diem els macrovols. O vols de la vergonya. Són vols fletats específicament per deportar persones. Són vols que es fan amb l'ajuda de Frontex, potser us sona Frontex, és l'agència europea de control de fronteres. Fletar un vol, per exemple a Senegal, en aquest cas aquest noi era senegalès, fletar un vol a Senegal que potser ve de França, o d'Itàlia, perquè pensem que totes aquestes mesures van dintre del marc dels tractats de Schengen i per tant dintre del marc de la Unió Europea, fletar un vol és car i es necessita, en fi, té una complexitat burocràtica. Quan es té fletat un vol que ja heu vist que sempre hi ha al darrere companyies aèries que se'n beneficien amb un molt bon contracte i molt bones condicions econòmiques per ells, fleten un vol que no hi aniran turistes, només hi anirà gent deportada i que farà un recorregut. Va variant això. Aquest vol té un número de places i aquestes places s'han d'omplir. I com s'omplen les places? Fent detencions. Fent detencions al carrer. Com que aquí era un vol, en aquest exemple, era un vol a Senegal, podem fer... Endavant, endavant. Com que era un vol a Senegal, una bona manera és anar pel carrer, anar a locutoris, anar a llocs, i la gent que pels seus trets físics sembla ser de Senegal, anar identificant de la gent sense papers. Endavant. De la gent sense papers que hi ha pel carrer, n'hi ha molta que té pendent una ordre d'expulsió. Moltes vegades aquestes persones ni ho tenen molt clar que tenen una ordre d'expulsió. Què passa? Que aquestes persones les identifiquen, vostè té pendent una ordre d'expulsió, detingut. A una comissaria, 72 hores a una comissaria
i d'allà directament a l'aeroport. Amb aquestes 72 hores se suposa que té dret a fer una trucada. Aquesta trucada no sempre els hi deixen fer amb prou temps. Podria tenir aigua? Que sigui de l'aixeta. Sí, no sempre hi ha temps de que, com aquí ha passat, no sempre hi ha temps que l'advocat, encara que aquella persona tingui un advocat que li està gestionant els papers, encara que estigui a punt d'ajuntar tota la informació per poder tenir ja la residència, encara que estigui en aquestes condicions, moltes vegades els advocats no tenen temps a presentar el recurs, a presentar la documentació que podria paralitzar aquella deportació. És una vulneració de drets enorme. És un disbarat el que s'està fent amb les deportacions express. Una manera molt habitual també de poder omplir aquests vols és pel sistema canvis. Són detencions selectives. Pensem que la gran majoria de persones que estan sense papers, el seu neguit és com aconseguir papers. Molts d'ells estan juntant la informació, estan fent els tràmits. Per tant, molts d'ells els tenen registrats, saben qui són. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. Saben qui són. Llavors, una manera que hem detectat que és molt habitual és que rebin una comunicació així, o bé per escrit, n'hem vist de migrants que ens ho han ensenyat, una comunicació per escrit que els diu: per un assumpte del seu interès, passi per la comissaria. Un cop que estan a la comissaria, el que prima, diguem, és l'acte jurídic. Els polítics tot ho saben vestir amb noms que després justifiquen, no? Hi ha un acte pendent que és l'expulsió d'aquella persona. Però aquella persona pot tenir aquell ordre d'expulsió pendent des de fa 2 o 3 anys. Imagineu-vos com pot canviar la vida d'una persona en 2 o 3 anys. Pot tenir família, dos, per si de cas, per si tinc molta set. Pot variar molt la vida d'una persona. Imagineu-vos les situacions humanes, les situacions de sofriment humà que hi ha al darrere d'un macrovol de deportació. M'agradaria molt poder-vos dir quanta gent pateix aquests vols, quantes deportacions express hi ha, m'agradaria molt dir-vos quants vols de deportació es fan, però aquestes dades, i m'agradaria moltíssim, avui ho he estat desbrinant, ho parlava amb la Leo Benin, he intentat parlar amb alguns companys a veure si em sabien dir: ei, i d'aquests, quants són de Lleida? No ho podem saber, no ho sabem, no hi ha manera, no hi ha dades. Com a molt, sabem, amb temps passat, per exemple, vam arribar a saber que a tota Europa, l'any 2016, tinc apuntat aquí, que algú va poder esbrinar, van haver 232 macrovols. Un avió ple de gent. Però et parlo del 2016, encara no et sé dir més dades. Què passa amb tot això? Que és una opacitat terrible la que hi ha amb tots aquests temes. Per exemple, dintre de la campanya Tanquem el CIE i sobretot dintre de la campanya estatal, perquè estem en xarxa, amb altres companys, el nostre neguit és saber abans quan hi haurà un vol, quan se sospita que hi haurà un vol. Per exemple, pel grup de Telegram, els companys de Madrid ens avisen: oye, que en la noche de golpe hay muchísimos, qué sé yo, de Costa de Marfil. No sabemos si empieza un macrovuelo. Què fem? En els altres CIEs intentem esbrinar també si passa. Si veiem que estan detenint a molta gent d'una determinada nacionalitat, el següent pas és esbrinar quin dia marxarà aquell vol i assegurar-nos si hi ha un vol. Com ho sabem? A vegades ho podem saber perquè algun dels interns
Té una ordre escrita on diu quin dia marxarà. És tot així de precari. Així anem tirant del fil, i així a vegades podem establir, perquè a vegades també algun policia se li escapa, perquè, en fi, a vegades podem arribar a saber, de dir, tal dia hi haurà un vol. Què fem en aquests casos? El que fem és una alerta vol. Una alerta vol que hem d'anar amb molta cura, perquè tampoc es tracta de crear pànic amb la gent, no? Però sí, precaució. Fem una alerta vol que amb una cosa que intentem anar, amb un gràfic que intentem anar estenent, que diu, s'espera un vol de deportació tal dia a tal país. Si ets aquell país, sigues prudent. No podem dir gaire més, no? A la gent coneguda també el que sempre li diem és, si algú rep algun paperet d'aquells, no se t'acudeixin a la comissaria. En tot cas, no se t'acudeixin anar-hi tu sol. En tot cas, vés amb un advocat. I si pots enviar l'advocat i no anar-hi tu, molt millor. Bé, això em serveix per explicar-vos fins a quin punt tot el que envolta la política migratòria és una violència constant, és una violència institucional que s'està fent, perquè és permanentment posar a les persones en unes situacions de sofriment, de falta de drets, perquè ja em direu quins drets pot tenir una persona tancada 72 hores sense poder contactar amb la seva família. Forma part de tota una violència institucional d'un sistema migratori que està basat en la violència institucional, que està basada en el racisme. Això m'ha servit per parlar-vos de les deportacions exprés. Què passa amb el CIE? Bé, els CIEs i les deportacions exprés són dues cares del mateix. Són dos aspectes de tot l'iceberg que és la política migratòria. Aquest iceberg, ara us parlaré una miqueta més del CIE en concret, però aquest iceberg, aquesta política migratòria, inclou moltes altres coses. Inclou, per exemple, les identificacions per perfil ètnic. N'hem vist una a l'estació. Justament havia un senyor que anava amb cadira de rodes, el seu cuidador tenia un aspecte clarament que no era d'aquí, i hem vist policies que l'estaven identificant. He vist que ell tenia, m'ha semblat que tenia un NIE. Vull dir que era una identificació absolutament gratuïta, perquè ell ja segur que ja els havia ensenyat el NIE. I estaven allà marejant la perdiu, per què? Probablement no perquè aquell senyor tingui cap causa pendent, ni senzillament forma part de tota aquesta política basada en crear por. El que convé és que el migrant estigui sempre amb l'ai al cos. El que convé és que tingui por, que sàpiga que és vulnerable i que en qualsevol moment pot perdre tot el que té. Això forma part d'aquesta política migratòria, això forma part d'aquest iceberg que us deia, no? Que potser un migrant sense papers no ha estat mai en un CIE, però és molt difícil que un migrant sense papers, sobretot si està racialitzat, o sigui, si el seu aspecte mostra clarament que no és natiu, natiu tampoc, ja no podem dir això, perquè ara també hi ha gent nativa aquí que ja és negra i ja és d'aspecte llatí, ja és d'aspecte indi. Però, no sé ni com dir-ho, però m'enteneu, la gent racialitzada és aquella que pel seu aspecte pot suposar, amb aquests criteris, evidentment, pot suposar que no és nascut aquí. Aquestes persones és molt difícil que al llarg de la seva vida no hagin patit alguna mena de racisme. Al carrer, però també a les institucions. Al anar al metge, al anar a l'escola, a portar els nanos, a qualsevol gestió que hagi de fer. Tot el sistema migratori, tota la política migratòria està basada en
una mirada racista i discriminadora. Per què? Perquè està basada en un concepte de control. Control d'aquesta Europa, és un disseny fet a Europa. Europa, a partir dels tractats de Schengen, es va dissenyar una Europa en la que s'abolien les fronteres internes, tot era fantàstic, viurien fantàsticament, no passaries la frontera. Jo, que ja tinc els meus anys, me'n recordo perfectament com ens ho venien quan es pensava amb el disseny de la Unió Europea, i recordo perfectament el Rato, que llavors em sembla que era ministre d'Exteriors, em sembla que era, com ho venia, i ho venia així, deia, serà fantàstic la Unió Europea, perquè si usted, su hija, va a estudiar a Alemanya, por ejemplo, com si la majoria de nosaltres poguéssim enviar els fills a estudiar a Alemanya, no? Però amb la seva visió deia, si usted manda a su hija a Alemanya, pues nada, no tendrá que cruzar la frontera, sin pasaporte la podrá ir a ver. Aquest era el gran argument. Europa seria una Europa sense fronteres per les persones i pel capital, sobretot pel capital, però a costa de què? De blindar la frontera exterior. Hem creat una Europa fortalesa que basa la seva essència justament en discriminar tota aquella persona que no forma part d'aquesta Europa fortalesa. Per això diem que es basa en una concepció profundament racista. Bé, no em vull enrotllar més per aquí perquè em queda pendent parlar-vos del CIE. Abans de venir he estat parlant amb alguns advocats d'estrangeria, preguntant-los, escolta, tenim idea de, per exemple, la gent de Lleida, podríem saber si quanta més o menys cau dintre del CIE, quants entren al CIE? Dades no en tenim, no hi ha manera de tenir aquestes dades, però per les impressions que tenen els advocats, per les impressions que tenim nosaltres quan fem visites als interns, que els hi preguntem, tu d'on vens, tal, sí que ens hem trobat gent de Lleida, evidentment ens hem trobat gent de Lleida allà. Llavors, què suposem? Suposem, tot això són suposicions, no us puc donar dades, el que suposem és que per qüestions purament econòmiques i de facilitat, quan més lluny s'està d'un CIE, segurament, suposem, que hi ha menys detencions per anar amb un CIE, m'explico? Perquè és més car, senzillament, perquè és més car, més complicat, no? Però no vol dir que no n'hi hagi, n'hi ha. Faig una ràpida visió de què és un CIE. Un CIE és un centre de detenció. L'objectiu d'un CIE és senzillament tenir retinguda una persona que té un ordre d'expulsió fins al moment de poder fer efectiva la seva deportació. És això, és un centre de detenció. No és un centre penal, no és una presó, ni pot ser-ho, per llei, no pot ser una presó. Per això el que va fer el ministre Zoido recentment, convertint la futura presó d'Archidona, que encara estava en obres, en un CIE, va ser un disbarat com una casa, molt discutit per molts juristes que van dir que era absolutament il·legal, però com que tenim un govern que darrerament es passa la legalitat per on vol, doncs amb això també va fer un altre disbarat. Però, torno, el CIE és un centre d'internament d'estrangers per tenir la gent tancada mentre es pot procedir a la seva deportació o no. Una deportació no és tan fàcil perquè hi ha d'intervenir també el país d'origen. El cònsol del país d'origen ha de reconèixer que aquella persona és del seu país. Hi ha diverses coses que s'han de lligar. S'ha de lligar de quina manera se'l deportarà. En alguns casos ja hem vist que és a través dels macrovols, però també hi ha molts casos en què aquesta deportació es fa o bé per mar o bé per avió, amb avió comercial.
En aquests casos s'ha de lligar diverses coses. No sempre es pot fer que un detingut acabi deportat. Pensem que més, bastant més de la meitat de la gent tancada en un CIE finalment no és expulsada del país. I què passa amb aquestes persones? Pues que li obren la porta i es troben al carrer. Amb les mateixes condicions d'irregularitat amb la que estaven abans. En un CIE poden estar tancats fins a un màxim de 60 dies. Poseu-vos a la pell d'una persona que és detinguda, s'apura el temps fins a 59 dies i el dia 59 li obren la porta i tornes al carrer. 59 dies d'incertesa, de sofriment, de possibles maltractes, perquè aquest és un aspecte que també tocarem ara, absolutament inútils, absolutament inútils. La majoria, o sigui, més de la meitat, la majoria de les persones que estan tancades en un CIE passen uns dies tancats en unes condicions terribles per res. Però, sí, per algú serveix. Per anar a créixer, fent créixer aquesta sensació de por, aquesta sensació de perill, aquesta sensació d'absoluta precarietat vital, de dir, no em puc revelar massa perquè... No? Aquesta sensació constant de perill. Què més? Jo, a mi m'agradaria explicar-vos moltes coses, però no sé per on a vosaltres us interessaria més. Deixeu-me que us digui només una coseta i després ja deixo que vosaltres em pregunteu. Parlava de l'opacitat, és una gran opacitat el que regna al voltant de tots aquests temes, de CIE, de deportació express, de deportacions en general, perdó. Però també hi ha una altra cosa molt greu, que és la impunitat. La impunitat judicial, la impunitat policial. Moltes vegades ens trobem que nosaltres fem visites al CIE, no? Fem visites als interns, tanquem el CIE, som una colla d'activistes voluntaris que ni tan sols, o sigui, com a tanquem el CIE no tenim papers, per dir-ho així, no estem legalitzats com res, som un col·lectiu de gent voluntària. I entrem a l'horari de familiars i amics, entrem perquè averiguem el nom de la persona per diferents mitjans, o bé perquè algú ja ens truca, perquè ja ens coneix, però en fi, sabem el nom d'algú i el visitem en l'horari que està fet per visites de famílies i amics, no? Té uns horaris establerts. I així és com anem parlant amb els interns, sempre que parlem amb els interns, el primer que els diem és que nosaltres no podem solucionar-los el problema, no és la nostra feina ni podem, que el nostre objectiu és sobretot, també els hi deixem clar que el nostre no és un objectiu assistencial, no anem a portar-los mantes o a consolar-los o... No és el nostre objectiu, també els hi diem molt clar. Nosaltres som defensors de drets humans i anem allà a controlar què està passant i volem saber si allà dintre s'estan vulnerant drets humans. Moltes vegades la persona que està tancada ens explica, doncs sí, a mi m'han maltractat, he vist com han maltractat a l'altre, o últimament, no cal que sigui maltractaments, també pot ser condicions de vida dintre del CIE. Doncs últimament els que han arribat una colla de gent que venen de Pasteres i portem com una setmana i no hem pogut rentar la roba, no tenim muda, per exemple. O l'aigua de les dutxes està sempre gelada, no surt calenta. O coses així. Què fem amb tot això? Nosaltres el que fem és intentar fer denúncies, intentar denúncies davant d'aquí, davant dels jutges de control. Al CIES hi ha dos jutges de control específic per cada CIE. Nosaltres hem anat fent des de l'inici denúncies de condicions de vida que pensem que s'han de canviar, de coses que s'han de canviar, anem fent denúncies davant del jutge de control. A vegades ha sigut útil. Gràcies a aquestes denúncies
vam aconseguir que traguessin la mampara entre... Quan tu vas a visitar algú, ara estàs en un lloc molt estretet, una tauleta, aquest, aquí està l'intern i aquí estàs tu. El pots agafar del braç, si és la seva, si ets familiar, el pots abraçar, el pots, en fi, estàs davant. Abans no, abans era amb una mampara, amb un telèfon d'un so defectuosíssim, amb un altre al costat que també estava, per tant era dificilíssim comunicar-se. Això hem aconseguit que les treguin a Barcelona. Dic a Barcelona perquè no cada CIE és un conflicte i a cada CIE els activistes d'aquella ciutat s'han de barallar per cada un dels CIEs. Que hem aconseguit també una cosa tan bàsica com que puguin tenir accés al vàter a la nit. Era una cosa tan bàsica com aquesta. Estaven tancats a les cel·les, amb unes cel·les on dormien 7-8 persones, totes les hores de la nit, que és llarg, des de que els tanquen, des de que, diguem, els fan anar a l'habitació a dormir fins que els desperten per esmorzar, hores llargues, no, ara no recordo quantes són, però són ben bé com 11 o 12 hores, estaven tancats amb clau, si havien d'anar al lavabo i picaven perquè l'obrissin, a vegades els policies alguna vegada feien cas, la majoria de vegades no, llavors ràpidament la gent tancada al CIE sabia que s'havia d'espavilar amb bosses de plàstic, amb cubells, fent les necessitats amb unes condicions, a la ciutat de Barcelona, que per altra banda ens l'estan venent com la fantàstica ciutat de Barcelona tan moderna, doncs aquesta fantàstica ciutat de Barcelona tan moderna té gent fent les seves necessitats per la nit amb bosses d'escombraria, amb bosses de plàstic. Això ja no passa, això concret ja no passa, per què? Perquè ho hem anat denunciant i han sigut millores que ho hem aconseguit a través d'aquestes denúncies en el jutge de control, però el que sí continua passant és els maltractaments. Ara mateix, avui, mentre jo venia, els meus companys estaven enviant a premsa la notícia de que dos interns que ahir van fer públic que havien presentat una denúncia de que havien estat maltractats, pagats per la policia, i ells d'una manera molt valenta van voler denunciar. S'ha de ser molt valent per voler denunciar i estar a dintre, sabent que s'arriscaven a que els maltractessin més i que ja que els deportessin abans, no? Bé, de totes maneres, un d'ells era una persona molt valenta, que a més és un noi de Manresa que forma part de la PA de Manresa, de la plataforma de Manresa. Aquest noi va ser detingut, tenia un ordre d'expulsió pendent i que va ser tancat al CIE, tenia bastants números de que el deportarien, malgrat tenir dona i filla a Manresa, i va estar involucrat en una situació on senzillament els policies, perquè estava, havien donat un empet d'algú en el pati, i aquest i un altre, clar, són activistes, no se'n van poder estar i van dir abusones! N'hi va haver prou que diguessin això perquè després els anessin a buscar, els portessin en una de les pocs llocs on encara no hi ha càmeres, és una altra de les reivindicacions que hem anat aconseguint, que hi hagi càmeres de vigilància, però clar, ells ja saben a on queden els racons on no hi ha càmeres, i allà el van pegar reiteradament, li van pegar patades, etc, etc. Aquest noi l'endemà va anar al metge del CIE, metge que per cert és un altre d'aquests negocis que té una asseguradora, un centre privat, va anar al metge del CIE, li va dir que l'havien pagat, que tal, que volia un informe mèdic, el metge es va negar a fer-li un informe, cosa que és il·legal, havia d'haver-li fet un informe mèdic si ell denunciava, però bé, no li va donar,
I aquest noi, la següent vegada que el vam anar a visitar, va dir, no, mira, jo ja... Això no pot ser, jo vull denunciar. Més igual que em deportin, vull denunciar. Vam fer aquesta denúncia. Quan fem una denúncia, què és el que fem? El primer que demanem és, aquesta persona que està involucrada, que denuncia un fet delictiu, perquè és delictiu que la policia el pegui, aquesta persona no pot ser deportada, s'ha d'aturar la deportació, s'ha d'investigar. No, no. El jutge ha dit que no cal, que no hi ha prou raons perquè no hi ha informe mèdic, clar, no hi ha informe mèdic perquè li van negar l'informe mèdic. Que no hi havia raó i avui mateix ja han estat deportats. Pitjor encara, ahir, en el moment en què van fer públic tot això, la seva companya, per telèfon, trucant-lo constantment, no contestava. Poden tenir telèfon a dintre el CIE ara, sense càmera, o sigui, sense internet, però telèfon sí, poden tenir. No teníem notícies d'ells. La companya va estar trucant al CIE, per favor, què ha passat amb aquesta persona? Ha estat deportada? On està? No li van voler donar cap informació. Els advocats van trucar, no els hi van voler donar informació. Vam estar 30 hores que no sabíem on estaven. No en teníem ni idea. Fins que ells mateixos van poder trucar, estan ja a Melilla. Els havien enviat a Melilla per avió, els havien enviat a Melilla, estaven tancats en una comissaria i avui ja hem sabut, no em sé encara els detalls perquè encara no m'ha arribat, però què fan a Melilla? A Melilla obren la valla, els porten fins a Nador, que està allà al costat, és molt a prop, no al costat, però està molt a prop, els deixen a Nador i ja t'espavilaràs. Aquest noi no és de Nador, aquest noi és de Tànger, però és igual. Et deixen, diguem, fora d'Espanya, fora d'aquesta Europa fortalesa fantàstica. I gràcies a què? Gràcies a que Marroc fa la feina bruta. I per què fa la feina bruta? Perquè hi ha molts diners en joc, perquè hi ha convenis, perquè hi ha contractes, perquè hi ha molts diners pel mig. Veieu que tota la política migratòria és molt més complexa que... És complexa i és tot un entramat. La meva experiència amb aquests 6 anys que estic a tanquem al CIE és que quan més hi estic i més coses vaig sabent, me n'adono que sé menys. Te n'adones de què n'és de complexa i d'enredada i de que ho tenim molt difícil. Ho tenim molt difícil, realment. Però les nostres millors armes quines són? El que estem fent ara. Hem de visibilitzar. Hem de fer visible allò que ens volen amagar. Hem de denunciar allò que impunament fan i desfan. Ho hem de denunciar una i mil vegades. Ara, per exemple, què farem amb aquest cas? Amb aquest cas ja no podem, per ells ja no podem fer gaire més. Però què farem? El que estem pensant, perquè ens hi hem trobat en alguns casos darrerament, estem observant que aquest model del ministre Zoilo, d'aquesta xuleria, aquesta manera tan de passar per sobre de tot, s'està estenent molt. I els policies, estem veient que els policies del CIE estan tenint un comportament cada vegada més relaxat perquè a tots els saben que no els hi passa res. No? Què pensem fer? Doncs bé, el que estem pensant és de quina manera, potser coordinats amb gent d'altres ciutats, fer una moguda més gran, buscar una denúncia més pública, fer una moguda més gran amb què més gent faci un cop a la taula. Ho tenim difícil, evidentment, però el que no és coherent, ni és solidari, ni és ètic, ni ens ho podem permetre, és no fer res. No? Per tant, són 8:15 sí. I la Leo em controla el temps sí. De quan haig de marxar pitant cap al tren. No, jo crec que millor callo i us deixo preguntar. Les 8:10, anem bé, molt bé.
voleu comentar? A mi m'agradaria també que vosaltres parléssiu. Segur que aquí teniu vosaltres experiència i també m'agradaria saber com és la vostra experiència aquí, si és que teniu... coneixeu casos... La diferència entre una presó i un centre d'internament, quina vindria a ser? Perquè així la informació que arriba dius, hòstia, on està la frontera? Que és pitjor, eh? Entre l'un i l'altre. Sí. Sí. Moltes vegades nosaltres diem que és pitjor que una presó o un CIE, perquè si jo cometo un delicte i em condemnen i m'envien a la presó, jo sabré per quant temps em condemnen i aniré a un centre penitenciari, que no seré jo qui defensi els centres penitenciaris, però com a mínim en un centre penitenciari hi ha un, com ho diria, hi ha una mínima estructura creada. Podré estudiar, hi hauran funcionaris que en teoria estan preparats per treballar en un centre penitenciari, hi haurà psicòlegs, podré estudiar, hi haurà una biblioteca. En un CIE, tu caus a un lloc on no saps quant temps hi estaràs i sobretot no saps si veuràs trencat el teu projecte vital o no. O al final tindràs sort i t'obren la porta i tornes al projecte vital que tenies, per precari que fos. Aquesta és la gran diferència. Perquè és, efectivament, és molt hipòcrita aquesta manera de definir un CIE com que és un centre de caràcter administratiu. Carai, amb un centre de caràcter administratiu que et tinguin tancat, que no puguis fer res, que no... Què hi ha dintre d'un centre d'internament d'estrangers? No hi ha funcionaris, només hi ha policies. Policies, ja em direu quina preparació pot tenir un policia per atendre a la gent. Cap. A part dels policies, qui hi ha? No sé si aquí hi ha algun voluntari de la Creu Roja. Hi ha algun voluntari de la Creu Roja? Millor, perquè parlaré malament de la Creu Roja. La Creu Roja té un conveni amb el centre d'internament, no amb tots, amb cada centre, ja us ho deia que les característiques són particulars. Concretament a Barcelona tenen un conveni amb el centre d'internament, amb el Ministeri d'Interior, i ells efectivament tenen voluntaris de la Creu Roja a dintre del CIE. Se suposa que per atendre'ls, per ajudar-los, per entretenir-los, a vegades treuen una piloteta i els amb un pati que no hi ha res. El pati del CIE és un pati que no hi ha res, però bé, a vegades els hi treuen una pilota i juguen a futbol, com a molt. Bé, el paper de la Creu Roja és més que discutible per nosaltres, perquè una ONG que està dintre hauria de denunciar vulneracions de drets, i no ho fa. I us asseguro que em presencia, eh? I no ho fa. Per què no ho fa? Perquè, home, reben una pasta llarga i tenen un contracte de confidencialitat. Llavors, quan nosaltres a vegades hem intentat de dir, parlar amb el voluntari que està allà, escolta, tal... No puc parlar. Discutim molt, per això discutim molt el paper de les ONGs aquestes institucionalitzades que reben diners a canvi d'estar dintre del... Perquè... També perquè sabem pels interns, que moltes vegades juguen un paper molt de que els hi diuen que millor amb els activistes que venen que no hi parlin, que els perjudicarà, que no estan ajudant gens. Això, aquesta és la condició que passa a dintre del centre d'internament. Tot això venia a la pregunta de si és diferent. Sí, és diferent. En molts casos, formalment, els juristes sempre... Clar, els activistes com jo, que no som juristes, tendim a dir les coses així
tal com ragen. I els juristes a vegades venen a darrere a dir no, que això no es pot dir així, que... Bé, d'acord, digue-m'ho com vulguis, però és pitjor que una presó amb aquests aspectes. Digues, digues. Hi ha un silenci molt... clamorós. Molt clamorós per part d'organitzacions, és igual, no diré noms, però per part d'organitzacions que estan més o menys institucionalitzades o que tenen convenis amb l'administració, que són les úniques que poden treballar d'alguna manera directament, de no denunciar aquesta situació de vulneració constant de drets. I per altra part hi ha com una lentitud administrativa a l'hora de fer els informes d'arrelament. Perquè és evident que una família que porta 10 o 12 anys vivint a Lleida amb la canalla aquí, escolaritzada aquí, doncs que aquests informes haurien de ser immediats i que la pròpia administració, l'Ajuntament, s'hauria de personar, hauria de protegir els seus ciutadans per evitar que això passi, doncs això no passa. Llavors, per una banda hi ha tota aquesta violència institucional i per l'altra hi ha doncs, una enorme desconfiança per part de les persones, de les treballadores temporeres, a l'hora no només de rebre ajuts, sinó de sol·licitar empadronaments, de sol·licitar doncs, qualsevol cosa, perquè sempre pensen que a la mínima poden ser doncs, detingudes, deportades o empresonades amb un CIE. I llavors, doncs, com que som el Far West, per dir-ho així, no tenim CIE però tenim camps de refugiats, no estem al centre de res i lluny de tot, doncs la vulneració de drets humans respecte a les persones migrants a Lleida és brutal, no? I en canvi no se'n fa ressò comparat, per exemple, amb el que pateixen el sector, jo que sé, de la gent dels manters, és molt més bèstia el que passa a Lleida, però hi ha com un silenci als mitjans de comunicació tret de la notícia morbosa que pugui sortir al juny. I el que ens preocupa molt és, per una banda, és aquesta lentitud voluntària, crec jo, de l'administració, de no fer informes d'arrelament i no demanar el suport per a aquesta gent, i per l'altra, doncs, també de les ONGs, que no sé si això té solució. Llavors, bueno, per tant, el comentari volia preguntar si en el cas de les persones que acaben perdent els papers, que porten molt temps arrelades aquí, l'administració té alguna obligació en fer aquests informes ràpidament o en evitar aquestes deportacions? Aquí, per exemple, deies que l'empadronament en si és fàcil? Sí. L'empadronament sí. És relativament fàcil, però a les persones temporeres, que aquest és el problema, clar, no les informen del dret que tenen d'empadronar-se. És més, molts cops els diuen que han de tindre una residència mínima de 60 dies, tot i que això no està escrit enlloc, que han de tindre una residència mínima de 60 dies per poder-se empadronar. I si no, són tractats com a transeünts. Però clar, no són transeünts, són treballadors que estan aquí. I que al cap de... I pot ser que estiguin 60 o 90 dies, però molts cops no reben una informació. De fet, empadronar-se és relativament fàcil. L'Ajuntament de Lleida sí ho posa fàcil. No demana molta cosa. No? Però en cas d'aquesta gent que estaran 60 dies, després se n'aniran o a València, o a Huelva, o a La Rioja, o al Penedès, a seguir altres campanyes agràries, i molts acaben d'arribar amb patera, ningú els hi diu o els informen correctament de quins són els passos que han de seguir. Això té mala... amb les condicions actuals té mala solució. A l'Ajuntament de Barcelona, que està, ha posat en marxa una cosa que ho vol... està parlant amb els diferents ajuntaments, intentant que altres ajuntaments també ho tinguin, que no sé si tindrà algun efecte, que és un document, ara no me'n recordo com es diu, en fi, és un informe de... ha posat en marxa, és un informe que ara no recordo com li diuen, però que és que el gestionen a les oficines de l'Ajuntament d'Atenció als Ciutadans, i és que un document que si que diguem, la persona migrant sense papers, empadronada, pot anar a aquestes oficines amb tota la documentació que té de, què sé jo, qualsevol cosa que demostri no només que està empadronada, sinó que, qui sé jo, que porta els nanos a l'escola tal,
que qualsevol cosa que digui va treballar un temps amb tal cosa, està a tal associació, qualsevol cosa, porto tant temps amb la targeta sanitària tal. Un document que farà aquestes oficines ajuntaran tota la informació possible, a més li faran una entrevista i li donaran un document, no és un carnet, un document de, és que no puc recordar el nom, però era com de ciutadania, no me recordo molt bé com és el nom, sí? Ciutadania? Crec que és algo així. I tenen l'aspiració des de la regidoria, tenen la regidoria que ho ha posat en marxa, tenen l'aspiració que això els pugui servir als migrants per evitar deportacions. Que sigui útil o no, està per veure, la veritat, perquè dependrà molt del jutge, si això li farà algun cas o no n'hi farà cap. Depenem molt del jutge. Com amb aquestes denúncies que posem. Nosaltres posem denúncies i alguna vegada cau en mans d'un jutge que té dos dits de front i, en fi, i dos dits de cor i surt endavant, però la majoria de vegades no. Depens molt, depens molt. Però de totes maneres, tot això que m'expliques, que me n'havia fet 5 cèntims una miqueta la Leo venint, a mi em sembla que una cosa que podem fer és treballar més en xarxa, perquè això és el que ens hem d'ajudar més. Perquè si no, cadascú amb la seva guerra particular i el seu àmbit particular, tot és molt petit. Jo el que us proposaria és que estiguem en contacte i de manera que a les xarxes tenen... les xarxes, vull dir, internet, tot això, tenen el seu paper. Llavors, començar a fer soroll. Així com vosaltres, que encara que no tingueu un sí aquí, segur que ja heu començat a sentir de sí, els que sou inquiets, ja heu començat a sentir de sí fa un temps, també la gent de Barcelona, que no veiem el camp molt de lluny i les pomes molt lluny, podem molt bé crear una xarxa de complicitat a través d'aquestes campanyes. Podem començar a fer soroll, de dir, què passa? Igual que vosaltres ja heu començat a sentir parlar dels manters i de la lluita dels manters i del sindicat de manters, des d'altres llocs podem començar també a fer soroll de dir, ei, què està passant a Lleida? Què és això dels temporers? Vull dir, les armes que tenim són les armes que tenim. Hem de visibilitzar molt, i la complicitat. Jo sóc una gran defensora de les complicitats entre lluites, perquè així és com podem començar a fer, cada vegada on arribes tu més on arriba l'altre, començar a fer soroll de manera que puguem, sobretot el que crec és que hem d'anar trencant aquesta inèrcia de la immensa majoria de població que tota la seva noció del món l'aprèn només del que veu a TV3 o a Telecinco o a Televisió Espanyola, que és igual, en fi, per una banda o per una altra, igualment carències n'hi ha a tot arreu. Llavors, és això, hem d'anar trencant aquesta inèrcia dels ben pensants, perquè la gent que viu a la ciutat on ha nascut, que és blanqueta, que té una vida mitjana, precària o no, però bueno, i que continua pensant, té una sèrie de prejudicis al cap, de coses que li han dit com són les coses i que no les discuteix, n'hi ha molta de gent així. N'hi ha gent aquí, i n'hi ha a Barcelona, i n'hi ha a Hospitalet de Llobregat, on vinc jo. Aquesta gent és a la que hem d'arribar. Primer, els que som inquiets, estar en contacte, però després el gran objectiu ha de ser com anem estenent aquesta inquietud a més gent, no? I a vegades has de fer campanyes, i a vegades has de passar una mica per, què sé jo, per, si cal, començar pel cuento de la pena, de dir, mira, pobres on viuen, vale, pobres on viuen, però ampliem una miqueta més, pobres on viuen. Aquest pobres on viuen, això és una persona que ha vingut a treballar.
que ve d'un país d'origen amb unes condicions X, que, no? Aquest pas que tots hem fet, jo crec que tots els que estem en aquesta sala hem fet, de traspassar una miqueta el nostre el límit de confort, no? La zona de confort, lo còmode, el que ja coneixem de sempre, aquest pas que hem fet tots els que estem aquí, estic segura, ara l'esteu fent, no? Que volem saber una miqueta més enllà de la nostra vida personal, però i això com és? I això per què passa? I això si és injust, què podem fer-hi? Aquesta inquietud és el que hem d'intentar com anar-la traspassant a més gent. És molt difícil, que m'heu de dir, ja ho sé, ja... és molt difícil, però és el que hem de fer. Però jo sobretot penso que, per cert, una cosa abans que se m'oblidi, el que jo sí que us puc oferir és que de Tanquem el CIE tenim una llista de correus que és molt àmplia. És una llista de correus per on només circulen informacions i convocatòries. A tots els que estigueu interessats, doncs em poseu el mail i us hi poso. I si no, de totes maneres, a través de la web. La nostra web és tanquemelscie.cat, eh? I a través d'internet, i allà podeu veure a Twitter i Facebook. I allà es mouen moltes coses. Jo el que voldria és que em donéssiu els vostres contactes i sobretot també els contactes d'internet, de Twitter i Facebook, per fer aquesta cosa de seguir-vos i si alguna vegada podem fer alguna cosa recíproca de que vingueu a explicar a la ciutat les coses que passen al camp, també estaria molt bé aquesta mena de coses, perquè és anar trencant aquestes inèrcies. Hem de fer incòmode, el poder és molt poderós i és molt violent i és molt astut i té molta força, però hem d'anar trencant, hem d'anar molestant-los el màxim possible. Hem d'intentar trencar aquesta inèrcia, aquesta impunitat que tenen. A part del físic que es puguin es trobar amb la ment, aquesta la rancúnia, la ràbia, tot el que quede, que això continua i no s'acabe. Me preocupa molt i penso que es fa molt mal. Nosaltres sempre tenim la intenció d'intentar veure, precisament per veure després com és la deportació, sempre intentem mantenir el contacte amb la gent que hem visitat estant tancats al CIE. Ens és molt difícil. Per què? Perquè moltes vegades el que és deportat, perquè és deportat i mira, cau amb un altre, li trenquen el projecte vital, de cop cau una altra vegada al seu país i torna't a espavilar. I els que es queden lliures és perquè moltes vegades volen bloquejar totalment i ens és difícil, perquè moltes vegades nosaltres és el que voldríem, mantenir el contacte amb ells, i moltes vegades no és possible per això, perquè la gent surt i bloqueja, imagina't. Teniu en compte la viabilitat de les xarxes? Esteu en alerta o... Això? No, vull dir perquè hi ha un centre a Madrid que controla si estàs tan hackejat. Confesso que no ets el primer que ens ho diu. Hauríeu d'intentar, crec. Tens tota la raó i de fet sempre hi ha companys que alerten de dir i ho hem de fer diferent, tal. El que passa és que se t'emporten els esdeveniments per endavant. Hi ha més coses, sí. Però són temes molt sensibles. Bé, jo formo part d'una associació molt jove, fa pocs mesos que l'hem iniciat. Som un grup de mares blanques que tenim fills socialitzats, fills negres la majoria, i hem fet una associació antiracista, sobretot, per visibilitzar també el racisme subtil que també existeix. El que has parlat tu és el violent, és l'extrem. Realment jo estic desolada, la veritat. I però després també existeix aquest racisme que el tenim tots a dins. I encara que estiguem aquí nosaltres, si fem revisió
Déu-n'hi-do el que portem de prejudicis, d'estereotips, el nostre privilegi blanc, que és absolutament sec a un munt de coses. Em fa ràbia veure que fins que no l'he tingut a ella no he sigut conscient de tot això, però bueno, més val tard que mai. I després em sembla que és molt important també, per a poder superar aquesta violència extrema, aquest racisme extrem, institucional, combatre també l'estructural, el que està dins de la societat, i s'ha de fer a través de l'educació. Pensem nosaltres, un dels nostres objectius és l'educació. Jo crec que sí que és una cosa que entre tots, si fem aquesta revisió personal, podem lluitar i podem construir una societat millor. Sembla una mica utòpic, però amb aquesta societat que pense des de nosaltres termes, que explica bé la història també, no? La història colonial, que és una cosa que les escoles no s'explica, que s'expliqui també que aquí hi ha hagut esclaus en aquest país, que s'expliqui la situació de les persones africanes i afrodescendents, que és el que dèiem, Europa ja no és blanca. Fa zona. Sempre pensem en que són estrangers, que els estrangers han de tenir els mateixos drets, evidentment, drets fonamentals, drets humans, però que són el racisme està basat en això, i són els altres, no són els altres, són tots. I tot això, bueno, només per dir que penso que hem de col·laborar, que nosaltres, per la nostra part, tot el que convingui, també per visibilitzar el que ens has explicat, però que és una feina també individual de cadascú i de posar que el nostre granet de sorra a vegades és només pensant i reflexionant i fent una mica de pedagogia. Sí, tens tota la raó, Precisament aquí no us han parlat, no us ho he parlat això perquè és una cosa molt local, però justament ara a Barcelona estem ficats en una campanya que té molt a veure amb el colonialisme i és una campanya perquè canviïn el nom de la plaça Antonio López per plaça Elisa Diallo. Antonio López era un senyor que va fer la seva, un senyor del segle XIX, que va fer la seva fortuna sent un negre, comerciant amb sers humans. I aquesta fortuna, molt gran, després va tornar a Barcelona i es va convertir en un gran pròcer de Barcelona. I va ser una persona que, per cert, tenia contractat el mossèn Cinto Verdaguer com a capellà, amb una de les... i va casar una de les seves filles amb el primer visconde de Güell, i en fi, un personatge. Aquest personatge tan fantàstic, que és un pròcer de Barcelona, té un tros d'estàtua enorme a la plaça Antonio López, al final de la Via Laietana, i bé, la campanya és perquè l'Ajuntament ja fa temps que té la idea de treure aquell monument i canviar el nom a la plaça. L'Ajuntament actual. Sí. No, vull dir, sí, ho té la intenció, però el que nosaltres hem fet és aprofitar un projecte de participació ciutadana que està posant en marxa l'Ajuntament, que és una cosa que es diu Decidim Barcelona, és una plataforma nova, estem fent una miqueta de conillets d'índies. Bé, si juntem 15.000 firmes de gent empadronada a Barcelona, per tant vosaltres no podeu firmar, la gent empadronada a Barcelona que digui que sí, això formarà part d'una multiconsulta ciutadana que faran el maig-juny. Si ens deixen, perquè ja estan posant recursos contra aquesta llei de participació ciutadana. Bé, al que anem. Per què ens està servint? Ho estem fent servir sobretot per parlar de colonialisme. I per què volem... Nosaltres el que diem és que s'ha de reconèixer, s'ha de mirar la cara, la memòria històrica de la ciutat conté molta sang i molt dolor d'esclaus.
I això s'ha de mirar a la cara, igual que s'ha de mirar a la cara tota la memòria històrica franquista, per exemple, que allà la tenim pendent de mirar, no? Però també aquesta, aquest passat. I també aquest passat esclavista de Barcelona s'ha de reconèixer i s'ha de reparar. I quina millor manera de reparar-la per nosaltres que el nom d'un esclavista sigui substituït pel nom d'un esclau modern, d'una d'aquestes persones que han patit la continuïtat d'aquest esclavisme. Perquè en realitat, què són aquests temporers maltractats i què són, si no, els esclaus moderns? És la nova forma d'esclavitud, no? Però m'agrada molt això que comentes i estic molt d'acord amb aquesta cosa que dius de que tots nosaltres som racistes. Tots som racistes. No podem no ser-ho. No podem no ser-ho. Perquè ens hem format amb un sistema que ho és, des de les arrels. I no ho hem discutit mai fins que decideixes discutir-ho. Per què? Perquè en el teu cas, perquè et devies enamorar d'una persona negra i vas tenir una criatura i segurament tu vas... Ja el fet d'emparellar-te amb una persona negra segurament ja va ser... Una altra història, però... Bueno, és igual, perdona, perdona, és igual. Però vull dir, en algun moment vas fer un plantejament. Bueno, jo soc mare adoptiva. D'acord, però en algun moment... Fas el plantejament, clar, quan igualment, que, clar. Que les races no existeix, llavors, doncs, llavors, doncs sí, decideixes perquè jo no soc racista, perquè... Clar, quan et trobes, dius, ostres... I després t'ho vas trobant. El pensament aquest ja és racista, en el fons, sí, sí. No? Però això és un procés dolorós de cadascú. Clar. Però jo mateixa, moltes vegades, precisament perquè m'ho miro, perquè miro cap a dintre, moltes vegades em pesco encara amb actituds que dic, més que actituds, mirades, maneres de mirar, dic, però tu per què has de mirar així? No? O per exemple, aquesta cosa de mirar els migrants com ai pobres, com que ai pobres? Què vol dir ai pobres? Tu estàs més amunt mirant els migrants, ai pobres? Quina mirada és aquesta? No? I això tots ho hem de fer. És una feina que cadascú ha de fer per reconèixer. Igual, jo ho veig molt paral·lel, evidentment són coses diferents, però jo ho veig molt paral·lel al que passa amb el masclisme. Tots som masclistes, com tots som racistes, per què? Perquè venim formats amb un sistema que des de l'arrel és masclista i és racista. Per lluitar contra això ho has de fer intencionant-ho. No et vindrà normalment. Moltes gràcies. Pues venga, gràcies a tots.